què tal com anem? Els xàfecs de les últimes hores han estat molt irregulars i, de fet, des de dimarts hi ha zones del país on pràcticament no hi ha plogut o gens i, en canvi, tenim altres comarques, com per exemple Lleida, Pirineu, Interior de l'Ebre, on hi han hagut algunes acumulacions destacables de pluja. I de cara a aquest dijous ens arriba un nou front, una nova tongada de precipitacions que poden caure de forma, de nou, inconexa a pràcticament qualsevol punt del país, sobretot centre i nord, localment amb alguna tempesta intensa i tot plegat amb una clara baixada de les temperatures que farà que de cara als pròxims dies l'ambient sigui de plena tardor i més normal per l'època. Pel que fa a les precipitacions, com dèiem, aquest dijous que arriba aquest front ja des del matí pot ploure a molts punts i durant el dia ben bé fins a la tarda aquests ruixats poden anar apareixent aquí i allà, especialment, com dèiem, comarques de Barcelona, Girona, Pirineu, Prepirineu, Catalunya Central, nord de Lleida, més inconexes i més febles com més al sud i a Ponent, però també hi pot arribar a ploure. Tot plegat, insistim, no és un temporal de pluja, sinó xàfecs aquí i allà i precipitacions més continuades al nord del país. I de cara a la tarda vespre, precipitacions també més continuades a la cara nord del Pirineu, amb una cota de neu que baixarà a últimes hores cap als 2.200-2.000 metres. Per tant, aquesta sensació més freda que començarà a accentuar-se, sobretot a últimes hores i localment amb alguna tempesta intensa. També pot arribar algun ruixat de forma més dispersa i feble cap al País Valencià i les Balears. Divendres quedaran restes d'inestabilitat, alguns ruixats entre Barcelona, Girona, també al Pirineu, sembla que poca cosa, i en canvi més calma i més clarianes com més al sud i a Ponent. I de cara a dissabte, potser alguna gotella de Ponent, més sol en general i molta calma, també els restes d'algun ruixat a la cara nord del Pirineu, a l'espera d'un diumenge força radiant i per aprofitar. Per tant, aquesta calma que recuperarem a partir del cap de setmana. Però de cara encara, que aquestes 48 hores properes, ben bé fins divendres, es poden acumular entre 10, 20, 30 litres per metre quadrat a les zones on més plogui, sobretot del centre i nord del país, però localment de nou es poden superar els 50 litres per metre quadrat acumulats en 24 hores a la zona del Pirineu i Prepirineu de Lleida, sobretot a la cara sud. I amb aquest vent que es manté de sud, però al llarg d'aquest dijous anirà girant a Ponent i a últimes hores també entrarà el mestral i la tramuntana als dos extrems del país, que es mantindrà de cara a divendres i anirà a la baixa fins a desaparèixer de cara al dissabte. I unes temperatures que, com diem, tiraran cap avall. Entre dijous i divendres podem tenir màximes de 10 graus o més, fins i tot, per sota del que hem tingut aquests últims dies a l'interior nord-est i a punts del Pirineu. Una refrescada contundent que arribarà en general a tot arreu, més discreta, òbviament, a la costa i al sud, i que deixarà màximes els pròxims dies d'entre 17 i 23 graus a molts punts del país, localment més altes, especialment aquest dijous a punts de l'interior sud. I unes mínimes també que tiraran cap avall. Per tant, recuperarem aquest ambient més fresc, més de tardor, no tan suau, aquestes properes matinades i fins i tot fred a muntanya, amb algunes glaçades a la zona del Pirineu, sobretot a les cotes altes. Per tant, aquest ambient més de tardor, després d'aquest ambient suau o fins i tot estiuet dels últims dies, i un temps mogut, això sí, a partir del cap de setmana, més calma. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!